Bon dia a totes i tots. Moltes gràcies per cobrir aquesta roda de premsa de 2 anys de canvi. Tenen vostès i tindran en format electrònic este dossier que diu 2 anys de canvi. Així tenen totes les mesures preses durant aquests 2 anys. Ja saben que fa un any fèrem el primer balanç, doncs ara estan replegades les del primer i segon any. Crec que és molt important que avaluem el treball d'aquesta manera, avaluant els objectius aconseguits i allò que queda per fer. I efectivament, avui fem 2 anys del nomenament d'aquest Consell i vull recordar que el primer any de govern va ser l'any sobretot de la reparació. Un any en el que vam obrir les institucions a la gent, vam obrir les portes dels palaus, vam rebre a les víctimes del metro. No sé si se'n recorden? Fa només 2 anys. Totes les persones avui tenen sanitat universal i es va llevar el copagament farmacèutic a les persones més vulnerables de la nostra societat, persones majors, persones amb diversitat funcional, en rendes baixes, i enguany, xiquets i xiquetes en rendes baixes. Se'n recorden que fa 2 anys aquestes persones pagaven el copago farmacèutic imposat en el 2012 per el govern de Rajoy? Pues fa només 2 anys. Els xiquets i xiquetes poden tindre accés als llibres de manera gratuïta a l'inici de curs i, a més, dintre d'un programa pedagògic com és Xarxa Llibres. Se'n recorden? Va passar només fa 2 anys. Les persones amb diversitat funcional o amb discapacitat que van a centres de dia ja no paguen perquè es va eliminar el copagament en els centres diurns. Se'n recorden? Pues fa només 2 anys. Vam posar en marxa una reforma tributària en la que 1,5 milions de valencians i valencianes paguen menys ara per l'IRPF i només 50.000 persones paguen més. Se'n recorden? Ha passat només en 2 anys. Els corruptes, condemnats, comencen a tornar els diners furtats. Se'n recorden d'això? Pues només fa 2 anys que això no passava. Aquests són alguns dels objectius assolits en només el primer any i de reparació, desenrunament, neteja d'unes institucions tancades durant 20 anys als valencians i valencianes. Ara, als 2 anys en l'Equador d'aquest govern, en el segon any de legislatura, hem posat els fonaments per a que els pilars de l'administració que volem construir per a la següent generació, els pilars que volem que siguin els fonaments per a les següents generacions. Perquè nosaltres volem treballar no només pensant a curt termini o curtplacista, el que volem és treballar pensant en les següents generacions i, per tant, estem sentant els fonaments per als pròxims 20 anys. En l'Equador, com dic, s'han fet tantes coses en aquests 2 anys, xicotets canvis, els tenen arreplegats en el llibre. No vaig a contar-vos-ho tot perquè es faria un poquet llarg, però els tindran ahir per a que vostès puguen estudiar-los. Hem fet xicotets canvis que milloren la vida de les persones, que avui ja viuen amb més facilitats, viuen millor que fa 2 anys. Els vaig a donar alguns exemples que marquen precisament aquest futur. En l'eix primer del Pacte de Botànic, rescatem persones. El primer que vam posar en marxa va ser un concepte i els que els drets no depenen del pressupost, sinó que el pressupost depèn dels drets i ha de garantir els drets. Per tant, vam posar en marxa els crèdits ampliables, que volia dir que encara que el pressupost estiguera exhaurit, per a determinats drets essencials se seguiria ampliant. Posem per davant el dret de les persones per davant del pressupost i posem el pressupost al servici de la garantia dels drets. Ahir tenim Xarxa Llibres, tenim la renta garantitzada de ciutadania que per primera volta hem superat els 50.000 persones beneficiàries. Tenim les prestacions econòmiques per dependència. Tenim les prestacions d'acolliment en família. Fa 2 anys, quan una família tenia en acollida un xiquet tutelat per la Generalitat, quan s'acabaven els diners, ja no s'arribava
a les famílies els diners de manutenció dels xiquets. Això passava fa 2 anys en aquesta comunitat. En aquest moment, tots els xiquets i xiquetes que estan en família d'acollida tenen tots els mesos de l'any el dret a aquesta manutenció garantida. El mateix en les ajudes a la violència de gènere i a indemnitzacions en cas d'assassinat de dones. Fa 2 anys això no passava. És més, fa 2 anys les dones víctimes de violència de gènere que tenien un deute tributari a Hisenda o tenien un deute en la Seguretat Social no cobraven les ajudes de la Generalitat per ser víctimes de violència de gènere. Ara ja no passa. Ara les dones víctimes de violència de gènere en aquesta comunitat cobren les seues ajudes independentment de que siguin dones pobres. O l'ajuda humanitària d'emergència, que també ha entrat en aquest apartat de crèdits ampliables. En l'eix també primer, rescatar persones, humanització de les infraestructures amb una progressiva eliminació de barracons en el sistema educatiu, el nou model residencial de persones majors i el nou model residencial per a xiquets i xiquetes. Volem que les residències s'apareguin cada vegada més a una llar, a la casa on puguem viure cadascú de nosaltres i menys a una institució. En l'eix primer, rescatar persones, extensió dels tractaments antivirals innovadors a tots els afectats per hepatitis C. Som de les 2 úniques comunitats autònomes que ho fa en tota Espanya, tractar a totes les persones afectades independentment del seu estat d'evolució de la malaltia. Fa 2 anys, en aquesta comunitat, gent en hepatitis C, existint tractaments que els podien curar, morien. En l'eix segon, regeneració democràtica i lluita contra la corrupció. Hem donat compte endavant les Corts, els mitjans de comunicació i la ciutadania i hem donat compte de tot des del minut zero. Planifiquem el treball en els seminaris del Consell semestrals, contem el que fem, avaluem, donem compte d'ells i ho publiquem en el portal de transparència. Tots els valencians i valencianes en aquest moment saben en qui se contracta, quants diners se destina a quines coses. Qualsevol valencià i valenciana en aquest moment sap què se fa amb els seus diners, perquè tenim molt clar que els diners públics són diners de tots. La llei de responsabilitat social, que assenta les bases de la contractació amb una administració neta i decent, que ja ningú tinga que passar com abans per mordides en B, per peatges en B. Això és molt important perquè, a més, la llei de responsabilitat social, en aquest fonament que estem dient que volem sentar per als pròxims 20 anys, el que fa és traslladar al món empresarial la necessitat de transparència, la necessitat de responsabilitat social, la necessitat de treball decent, de salaris dignes, de clàusules socials, de clàusules inclusives i, per tant, estem estenent aquesta manera d'entendre la vida que fa corresponsables a totes les persones, de les persones més vulnerables de la societat, l'estem estenent també a l'àmbit empresarial a través de la contractació pública. Altre exemple de regeneració i de transparència. Estem realitzant un inventari dels béns mobles de la Generalitat. Els podrà sonar a vostès a algo molt marcià, sincerament, però nosaltres fa 2 anys aplegàrem al govern i aquesta Generalitat no sabia quins immobles eren propietat de la Generalitat i estem realitzant l'inventari ara. Té que veure assentar les bases per a un futur, però també té que veure encara en la reparació i el desescombro que encara tenim que realitzar per la manera caòtica i responsable en la que se treballava. Això és posar ordre, és posar sentit comú front a la improvisació i les ocurrències d'una antiga manera de governar. Nosaltres planifiquem, ordenem, inventariem. Eix tercer del Pacte del Botànic, governar per a les persones. La dignificació de les infraestructures sanitàries amb un pla que compta amb 359 milions d'euros per a que les infraestructures on va la gent que té un problema de salut siguin dignes, siguin acollidores, siguin també part del procés curatiu. Dignificació de les infraestructures educatives amb el pla d'eliminació de barracons, amb 30 obres ja en marxa i havent hagut de netejar la imatge davant de les institucions europees i davant del Banc Europeu d'Inversions i diguent-los que ara sí, els diners del Banc Europeu d'Inversions s'invertixen en la construcció de col·legis i no en altres coses. Extensió progressiva de l'ensenyament
de 0 a 3 anys, amb 69 aules noves en 2 anys i es preveu que siguin 96 en el pròxim curs per a xiquets i xiquetes de 2 anys. La formació del professorat en llengües estrangeres, en intercanvis amb altres països per a una educació de qualitat. Nosaltres tenim com a objectiu que els nostres xiquets i xiquetes tinguin competències lingüístiques, que els nostres xiquets i xiquetes en acabar l'etapa educativa tinguin ple domini de les dues llengües cooficials, castellà i valencià, de l'anglès i nocions d'un segon idioma estranger. Volem que els nostres xiquets i xiquetes aprenguin idiomes, que els dominin a acabar els seus estudis. I se van ofertar 11.300 places per a formació, a més de ser la primera comunitat autònoma que comptarà amb una persona auxiliar de conversa en anglès en tots els centres educatius públics. 1.000 persones auxiliars de conversa que van a fer que els nostres xiquets i xiquetes tinguin major competència lingüística. Eix quart del Pacte del Botànic, nou model productiu. L'Institut Valencià de Finances, volem reivindicar-lo perquè ara se dedica a impulsar els sectors productius amb el recolzament a les pimes i a les microempreses i a les persones autònomes. Estem sentant les bases en eixe futur, eixe fonament de futur per a les pròximes generacions per a que siga un banc públic que promoga el creixement i la internacionalització de les nostres mitjanes, xicotetes i microempreses. La llei d'estructures agràries per a l'ordenació i modernització del sector agroalimentari, que està donant respostes per a que l'agricultura siga un mitjà de vida, per a que els joves s'incorporen al primer sector, a l'agricultura, per a que no tinguem més camps abandonats i per a que l'agricultura siga un potent motor econòmic del nostre país. La promoció del municipalisme en totes les seues vessants, i posaré dos exemples, la creació per fi de l'autoritat de transport metropolità en la zona metropolitana de València, que a més ens obri les portes al contracte programa. Nosaltres ja hem fet la nostra part per a que l'Estat també financie la nostra xarxa metropolitana de transport. I un altre exemple, la municipalització de serveis socials, l'ampliació d'aquests serveis, la municipalització dels serveis Infodona o dels serveis d'assessorament en la xarxa Pangea a persones migrants. La promoció de l'ocupació amb els programes Avalem. Com a exemple, se crearan més de 4.000 ocupacions directes en els ajuntaments per a gent jove a través del programa Avalem Plus. És un guanyar-guanyar. Guanya la gent jove, que tindrà una experiència laboral en els ajuntaments, guanyen els ajuntaments, que tindran persones formades que puguen treballar en les corporacions locals. Convocatòries d'ocupació en sanitat i en educació. Més de 3.000 ja estan en sanitat i un pacte de reducció de temporalitat del personal amb 14.100 places per a que precisament la faena, el treball, siga de qualitat, siga estable i no estiga permanentment en situació precària. I més de 4.000 en educació. I eix cinquè, finançament just i auditoria ciutadana. Hem posat en marxa el Fons de Cooperació Local. La Generalitat sí que està contribuint a la justa distribució dels recursos entre els ajuntaments, perquè el finançament no només ens afecta a nosaltres com a Generalitat, també afecta als ajuntaments i, per tant, la Generalitat ha posat també les bases per a aquest finançament necessari de les administracions més properes als ciutadans i ciutadanes. Destinem als valencians i valencianes i a l'interès general tot el marge de lo que avui en aquesta comunitat no és roba. En aquesta comunitat ja no es roba, no es furta, i aquest és el marge que estem destinant també a garantir els drets dels valencians i valencianes. Hem proposat un model de finançament per a tota Espanya en una proposta d'Estat que no tracta només d'arreglar el problema d'infrafinançament dels valencians i valencianes, sinó que fa una proposta solidària, global, amb una visió d'Estat per a tots els territoris d'Espanya. I, des de luego, també anem a recolzar aquesta mobilització que els agents econòmics i socials, tant sindicats com empresaris, estan plantejant per a les rodalies del 9 d'octubre i, per tant, este govern recolzarà una mobilització unitària que té que unir a tots els valencians i valencianes, que no està feta per anar contra ningú, sinó per anar a favor del dret a un finançament just, a unes inversions justes i a una regularització del deute, que és el pacte
unànim que tots els partits polítics han assolit en les Corts i que, des de luego, té en aquest govern també el seu principal valedor. Fins ací el resum que jo volia fer de les mesures concretes d'aquests dos anys. N'hi ha centenars de mesures més, que, com dic, vostès disposaran d'elles, però jo volia destacar aquestes dintre d'aquest relat que hem fet. Primer any, reparar. Segon any, sentar les bases per a les generacions futures i, òbviament, també seguir reparant, però ja estem començant a reconstruir i, sobretot, mirant a un futur que les xiquetes i xiquets que naixen avui puguen tindre en els anys venidors.